Els carrers de la ciutat es troben plens de sabadellencs que celebren l'arribada de la Setmana Santa. Aquest any serà sense confinament domiciliari, però amb restriccions a causa de la Covid-19. Es podran unir un màxim de 4 persones en espais públics tancats i 6 en espais oberts. A més, en espais privats només podran estar els convivents. Tot i això, bona part dels ciutadans admet que intentaran extremar les mesures de prevenció i celebraran les festes amb les seves bombolles de convivència a casa. Quedarme en casa y bueno, y pasar lo mejor que pueda con el, porque con esto de la pandemia, pues lo único que tiene es estar un poco con la familia más allegada, vamos. El toc de queda a Catalunya continua sent a les 10 de la nit. Els bars i restaurants poden obrir des de 7:45 del matí fins a les 5 de la tarda de manera ininterrompuda cada dia de la setmana. Les comunitats autònomes estaran tancades perimetralment, com a mesures enfront del coronavirus. Però els ciutadans sí que podran desplaçar-se a altres països. Creo que tendrían que dejar salir para todo sitio, porque igual que vienen los franceses y alemanes aquí, que vienen incluso más contagiados que nosotros, tenemos familiares fuera que no podemos verlos. Y yo creo que bueno, que casos de muerte hay muchos y no los dicen, solamente dicen los del virus y no me parece nada bien. Els carrers de Sabadell ja respiren l'ambient festiu de la Setmana Santa, tot i que aquest any hauran de celebrar les festes tenint cura de les mesures preventives per a la Covid-19. Bueno, al final jo crec que quan hi ha aquests repunts és perquè hi ha aquestes sortides i bueno, la gent es creu que en aquest cas el Covid ja no existeix o que la cosa ja no és com sempre i bueno, al final aquestes olejades que van venint és per aquests casos en concret de la Setmana Santa i festes i sortides. El ritme lent de vacunació i la lleugera pujada dels contagis podria augurar l'inici d'una quarta onada, després de les vacances de la Setmana Santa. D'aquesta manera, l'Organització Mundial de la Salut alerta ja de la necessitat de no relaxar les mesures per evitar una quarta onada.